A veure, ara. Vale. Per començar a escalfar, tovallola, sí? Contra més ample tinguem les mans, més fàcils seran els moviments. Comencem escalfant, com sempre. Fem 15, sí? Vinc aquí, si puc tocar-me el cul, i torno. Endavant, enrere. Si veig que fa mal i que no arribo a tocar-me el cul, aquí, on arribi. Contra més ample, més fàcil és. Si ho tinc molt a prop, les mans és impossible. Ample i davant enrere. Va, 5 més. 4. 3. Ara. 2. 1. Canvio. Ara, més difícil, a veure què tal aquest. Aquí, giro per darrere i per davant. Aquest ja l'hem fet alguns cops. Bé, 15 cap a un cantó, 15 cap a l'altre. 4, 5, 6, 7, 5 més i canvi de sentit. Aquest va, aneu bé, no? I canvi de sentit. El mateix. Per darrere del cap, per davant. Epa, per davant, per darrere. Bé, la tovallola que estigui estirada, no s'hi val que estigui així doblegada. La tovallola estirada. Hem de fer força. 5 més. 4, 3, 2, 1. Vale. Ara sí, puc agafar la tovallola una mica més a prop. Vale? Del pit, m'inclino una mica enrere i cap amunt. Fem 15. El pit. Tovallola estirada, He de fer força amb els braços, perquè la tovallola estigui tensa. 11. Segueixo ara el mateix, exactament el mateix, però la tovallola toca les cervicals i torno amunt. Les cervicals. Toca les cervicals. 15. Faig força, amb els braços, com si volgués dividir en dos la tovallola. 7. 8. 5 més. 4. 3. 2. 1. Vale. Ara, tovallola amunt, m'inclino lateralment i pujo ràpid. Faig 10 cap a un costat i després canviarem a l'altre. M'inclino i pujo ràpid. Baixo lent, pujo ràpid. 10 amb un mateix cantó, Ara, pujo ràpid. He de notar els oblics, els abdominals. 6, 7, 8, 9, canvi de costat, 10. Baixo lent, pujo ràpid. Baixo lent, baixo en 2, 1, 2, pujo amunt. 1, 2, 1. 1, 2, valent. 2 més. Vale. Ara deixo la tovallola. Si estic dreta, serveix amunt. Sí? No? Aquí. Toco la punta i pujo ràpid. Només una. Faig 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvio. Només una. Toco punta i pujo ràpid. 9 i 10.
recolzo caic, i em decanto només el salt. Recolza't amb alguna cadira o alguna cosa. 3 més. Exactament el mateix, mateixa cama, de fora cap endins. De fora cap endins. 3, 4, 5, 6, 7, 9 i 10. Ara sí, canvi de cama. 10, de dins cap enfora. De dins enfora. Pujo pel genoll, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Canvi de sentit, de fora endins. Vinga, aquí acabem l'escalfament. 9 i 10. Vale, em poso de peus. Aquí, patada. Em recolzo, Sigo 2 més. El mateix, mateixa cama, ara patada lateral. Em recolzo, la cadira. Vinga, va. Faig 10 més. I 10. Canvi. 10 patades frontals. 4, 5, 6, 10 frontals, 10 laterals. 6, 7, 8, 9 i 10. Vale. Per acabar l'escalfament hem de fer... Ens asseiem i utilitzarem la tovallola un altre cop, vale? Farem abdominals. Llavors, farem 6 sèries de 1 minut sense parar. Farem 1 minut sense parar de... Agafo la tovallola, l'estiro, no paro de fer cercles. Vale? Així 1 minut. Canvio de braç, 1 minut. Vale? Després, a dalt, 1 minut. Canviarem, ja portarem 4 minuts. Vale? I les últimes, simplement és aquí i fem rotacions. Vale? I així treballem les abdominals? Sí. Ah? Abdominals tota l'estona contrets, actius. Vale? Bueno. Contra més abdominals treballarem. Jo com t'he dit que fa poc que acabo de... A l'alçada de l'espatlla i faig cercles. Vale? Als 30 segons diré canvi de sentit i si ho estem fent cap endavant, ho farem cap endarrere. Vale? Aguanto, El braç no pot estar aquí baix, relaxat. No, braç estès i anem fent cercles. Noteu els abdominals una mica? També el braç. Sí, una miqueta. Vale, 3 segons i canviem de sentit. Vale, cap endarrere. Mateix braç. Dale. Fort, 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 fort. Aguanto. 25 segons ens queden. Si poses la lluna al costat, Janet, i seràs de ventilador. Manem? Si poses la lluna al teu costat, li pots fer servir de ventilador. Està fent migdiada ara. Una miqueta més avall. 4, 3, 2, 1. Vale. Fica el braç. Bé? Ara exactament, ara són 20 segons de descans. Exactament el mateix per l'altre costat, vale? Em sentiu bé i la música bé? Sí. De música no se'n sent, però bueno. No se sent? Quasi res, però bueno, I jo? l'entenem. 10 segons, sí? Amb l'esquerra. El mateix, 2,
Fort, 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 fort. Contra més ampli, més abdominals hauré de fer. Contra més ràpid, som-hi, som-hi, som-hi. Aguanto, puja el braç, Esther. Ahí. 10 segons i canviem de sentit, bé? 3, 2, 1, cap endarrere. El mateix. Vamos, 30 segons. Braç estès, Esquena recta. 20 segons. Ara ja comença a picar, 13 segons. Vinga, va. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Vale. Molt bé. Ja tenim 2 minuts d'aquests 6 fora. Ara, exactament el mateix, però aquí dalt. Vale? A veure què tal. Quina diferència noteu? El mateix. Cap a un sentit 30 segons, cap a l'altre sentit 30 segons més. 5 segons. 4, esquena recta. Som-hi. Vámonos. Fort, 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 fort. Noteu més abdominals que abans? No us podeu moure, només és de braç. Me carregui més el braç que els abdominals. Dale, dale, dale. Per les llenties. El braç que se'm cansa més. 10 segons i canvi de sentit. Mateix braç. Aguanto. 3, 2, 1. Vinga, cap a l'altre costat. Dale, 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 Esther. Braç amunt. Vámonos. Molt bé. 20 segons. Dale, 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 dale. 13 segons ara. Fort, fort, fort. 9, 8, 7, 6, 4, 3. Oh, vale, bé. L'altre braç, a veure l'esquerra, què tal? És còmode això, Esther, amb la tovallola així? O se t'escapa? Jo l'he dividit en 2 i ja està. Vale, 6 segons. Esquerra, Som-hi. I vámonos. Dale, dale. A veure quants cercles feu. Dale, dale. Oh, sí que serveix el ventilador aquest damunt. Aguanto, Braç estès cap amunt. 10 segons i canvi de sentit. Va, que això ja ho tenim. 5, 4, 3, 2, 1. Canvi de sentit. Va. 20 segons. Aguanto, Què te'l costa més? 13 segons. Aguanto. Va, més ràpid. 8, 7, 6, 5, 4. Vale. Queden 2 minuts. Sí? Ara, amb aquests 2 minuts, farem. Me poso dempeus, avanço més una cama que l'altra, sí? Intento flexionar una mica els genolls i fem rotacions de costat a costat. Vale? Contra més flexionats tingui els genolls, més difícil serà. Vale? Vinc aquí i canvio. Una cama més avançada que l'altra, Janet. Una cama més avançada. Flexiona el genoll. Jo ho estic, el que passa que estic de 3 quarts. Perfecto. Dale. Aquí. I aquí, una cama més avançada que l'altra. I fer rotacions. Molt bé. Abdominals contrets, Només moc els braços. De costat a costat. La cadera no es mou.
Aguanto. Flexioneu una mica més els genolls. Bé. Aguanto, 15 segons. Ja ho tenim, això. 13, 12... Vinga, va. Abdominals, trets. 3. Vale. Si ara estava amb el dret davant i l'esquerra darrere, canviarem. Vale? I el mateix, flexionem les cames, més o menys que el genoll de la cama de davant no sobrepassi la punta del peu, no cal baixar aquí baix, aquí ja estem perfectes. Vale? I últim minut, per acabar l'escalfament. 5 segons. 3, 2, som-hi! Flexiono i ahí. Bé. Molt bona. La tovallola estirada sempre, fai força. La tovallola no pot anar així. La tovallola forta, ahí. Ho està... Bueno, jo l'he tinc. Si veig que vaig sobrada, puc baixar més, puc flexionar una mica més els genolls. Vinga, va. 25 segons. 19. Pugeu una mica més els braços, que els esteu baixant. Vinga, va. 9, 8, 7, 6, 4, 3. Molt bé. Descansem i beveu una miqueta d'aigua. O amb la pesa abraçada. Vale? Farem sentadilles. Si puc asseure i aixecar-me, perfecte. Si no, baixo fins on pugui i pujo. Vale? Després m'asseuré i farem la pesa toca al terra i pujo amunt. Vale? 25 amb la dreta i 25 amb l'esquerra. Sí? I l'últim serà... A veure la xuleta. Sí. L'últim serà amb la pesa o l'ampolla, la col·locarem als peus, sí? Traurem el cul una mica de la cadira i pujarem. Vale? Sí? Si veieu que és molt difícil, ho feu sense pesa. Vale? Són abdominals. Si veieu que igualment no podeu, la pesa o l'ampolla la deixeu al terra, espera que no es veu, la pesa o l'ampolla la deixeu al terra i simplement és passar-la per davant i per darrere. Per davant i per darrere. Vale? Vale, 25 de tot. Començant amb les sentadilles. Poso una miqueta de la música. Preparades? Som-hi! Assec. Puc recolzar la punta del cul ahí. Vinga, va. 3, 4. Els peus a l'amplada dels malucs, Ni els peus molt amples, ni aquí molt petit. Ahí, a l'amplada dels malucs. Perfecto. Si vull treballar més el glutis, la punta dels peus puc estar en rotació una mica externa, és a dir, mirar una mica cap fora. I així treballarem més el cul. Vinga, va. Quantes portes, Gené? No ho sé, no conto. Vaig 7 més. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Aquí, amb la pesa, toco terra i pujo. Toco terra i pujo. Ràpid, 25. 4, 5, 6, 7, 9. Vinga, va, només 15.
començar. Per no marejar-me, tu mira un punt fix a la pantalla, El moviment ja el coneixeu. 8, 9, 5 més. 4, 3, 2, 1. Canvi de mà. Vinga, va, que aquest no cansa. No pot. Torna la pesa. Esther. Bé? Sí, bé. 7, 8, 9, 15 més. 10, 9, 8. Vinga, va, ràpid. Dale, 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 dale. 4, 3, 2, 1. Vale. Deixem la pesa aquí i fem 25. Aquí endavant i enrere. Endavant i enrere. Si veig que tinc por de caure en la cadira, ho puc fer amb una cama, Però si ho faig amb una cama, la pesa ha d'anar una mica més separada de la cadira. Vale? Ahí. I pujo molt el genoll. Vale? Si ho faig amb 2, l'apropo una mica més i ahí estem. 7, 8, 9, 10, 11. Va. 15, 16, 17. Últims. 5, 4, 3, 2, 1. I descanso. Vale. Descanso un minut i 3 sèries més d'això, De 0 a 10, en què el 10 és que esteu fet escaldo, com esteu? 6. Sí, 7. Guai. Ja està, però així no cal descansar ni un minut. Bueno, mentre es deixi descansar una mica els braços. Els braços és el que més us cansa? Bueno, és que entre la tovallola, entre les peses... De cames bé? Les sentadilles bé? De moment, sí. sí. De moment. Pues som-hi. A per la segona sèrie. Vale? 25 sentadilles. La pesa aquí davant, amb braços estesos o abraçada. Vale? Som-hi. Va, 25. Sí? Som-hi. 1. Peus a l'amplada dels malucs. Sí, esquena recta. Si veig que quan baixo m'inclino molt endavant, no baixo tant. Em quedo aquí i ja pujo. Perfecto. Molt bo. Va, 15, 14. Molt bé, acabes pel seu ritme. Si quan jo faig 25, vosaltres heu fet 30 o 40, perfecte, Últims 10. 9. Ja em porto 25. Ja em porto 25. Doncs tu segueix. Vale. Home, has de cremar les llenties. 3 més. 2, 1 i 0. Som-hi. Aquest, si el voleu fer dretes, aquí, flexionant una mica cames i pujant amunt, també podeu, Vinga, va, 25 amb cada braç. Som-hi. 4, 5, 6. Si ho faig dretes, sense ajuda del braç, pujo. Si ho faig dretes, com si fes sentadilla i pujo ràpid. Ahí, sense ajuda del braç. No m'ajuda del braç per pujar. Ahí. Molt bo. 10 més. 8, 7, 6, molt bo.
bé. 6, 7. Intenteu abdominals que estiguin actius, que estiguin durs. M'he descomptat. Estel, quantes portem? No ho sé. 16. Vale. 18. 19. 20. Vinga, va. 5 més. 4. 3. 2. 1. Vale. Últim canvi. Ves aquí. Sí. Trec una mica el cul de la cadira. El meu cos m'inclino enrere. A veure, me'l poso de diagonal. El cul, el trec una mica de la cadira, em poso en diagonal i ahí. Vull força de quadríceps. I abdominals, evidentment, han d'estar actius, si no, no puc fer això. 7, 8, 9. Si en qualsevol moment veieu que no podeu més amb 2 cames, ja us ho he dit, Fèiem una i segueixo amb l'altra. Sí, no, jo te l'he fet amb una. Vale, perfecto. Si fas amb una, separes una mica més la peta i el mateix, vale? Val. Ahí. Últims. 5, 4, 3, 1. Vale. Segona sèrie feta. Seguim en el del 0 al 10, en el que el 10 esteu fet escaldo i un 0 és que esteu perfectament bé. Comencem? Vinga. Tercera ronda, tercera i quarta, canviem el segon exercici, vale? Sí? 25. Som-hi. Cames a l'alçada dels peus. Ai, dels peus, dels malucs. 5, 6, 7, 8. La força la faig de cames, Totalment de cames. Si voleu canviar la posició dels braços per veure la diferència i posar la pesa davant, també va bé, Per no inclinar-me tan endavant. Últims 10. 9. 8. 4, 25. Toma ja! 5, 4, 3, 2, 1 i canvi. Al segon exercici hem fet el canvi. Vale? Si ho faig asseguda, pujo la pesa endavant, pujo genoll contrari i pujo pesa. Vale? Fem una mescla del d'abans i del de d'ara. Fem 50. 5, 6, 7. Si ho puc fer dreta, dreta. Perfecto. Ens queden 40. Vinga, vinga, alegria. Un cop tingui el moviment coordinat, vaig a augmentar la velocitat, Som-hi. Ens queden 30. Aquesta botella tan grossa no et tens còmode per fer això, Vinga, vinga. No, de veritat, que tant que ocupes o no. Ens queden 20. Vale, 40, ens queden 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Corre, cambio. Pes al terra, inclino enrere i som-hi. Abdominals. Vinga, 25. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dale, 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 dale.
10. Vinga, va. Genet, obre una mica més les cames. Ahí, perfecto. 17. 18. Últimes 5. 4. 3. 2. 1. Descanso, cambio. Sí? Pes a dalt. Pujo en el contrari. Pes a dalt. 50 d'aquests. 4. 5. Pujo bé, la pesa. Ja en portem 10. 15. Vinga, amb la música. 20. Pujo bé el genoll cap amunt, eh? Vinga, va. 30. 40. Últimes 10. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Canvi ràpid. Últimes 25. Vinga, abdominals. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 13. Últimes 10. 9. 8. 7. Pujo bé els genolls, eh? 5. 4. 3. 2. 1. Ale! Molt bo! 4 sèries. Ara podeu beure una miqueta d'aigua, eh? Cercles. 10 cercles cap a un sentit. Si el podeu fer dretes perquè és més còmode. Canvi sentit, mateixa cama. Cap a dins. I 10. Canvi de cama. O sigui, ara no sentiu res de música. Una mica. Mira ahí. Canvi de sentit. Vale, les dues cames. Punta i taló. Punta i taló. Fai 10. I 10. Vale. Flexiono una cama, l'altra estirada i amb un braç on arribi. Si el puc fer dreta, també, si vull. Com? Dreta és aquí i t'inclines cap al costat. Ah, vale. Vale, afegeixo l'altre braç, perdó. Estiro, eh? Vale, canviem a costat, esquerra, un braç només, fins on arribi. Afegeixo l'altre braç. Canvi. I aquí, si puc recolzar-me a la pota de la cadira i m'inclino. Si esteu dretes, aquí i vinc.
estiri tota aquesta part de les lumbars. Canvio. Canvi les mans al clatell, sí? Junto colzes i obro. Junto colzes. Cinc més. Vale. A veure, ja m'apropo. Creuo. Sí. Per aprofitar 10. Ahí estàs. Bé. 10 cap a un sentit i 10 cap a l'altre. I 10, canvi de sentit. I 10, canvio. Canvi de sentit. Vale, com si em volgués rascar l'esquena i aquí enrere. Esquena recta, Canvio. Com si em volgués rascar l'esquena i l'altre braç. Ajuda. Vale. Inclino el braç com si volgués tocar el terra. O el poso aquí darrere, el que serveixi perquè us estiri més. Exactament el mateix, però reinclino una mica endavant el cap. Canvi. El braç com si volgués tocar el terra. Inclino una mica el cap cap endavant. Els últims canvis cap endavant. Últim. Agafo aire. Flexionar. Afuera lo malo. Última. Bé.
Genet, sacseja. Sacseja, sacseja. Vale.